Al Trail dels Fars Menorca podeu trobar sorra, cales on caldria aturar el temps, animals, adrenalina, satisfacció i emoció. Ei, pels meus pares que estan al cel. T'estim, gràcies. Tot comença al far de cavalleria ben d'hora, quan el far deixa de fer la seva funció durant la nit per començar el dia. Aquí arrenca la distància més llarga de la jornada amb 46 quilòmetres. Tothom dempeus perquè aquí tenen a Mari Allés, guanyadora l'any passat del Trail dels Fars i triple vencedora del campionat Illa dels Trails. Bueno, aquesta carrera és la primera i com venc d'Eivissa vaig fer bastant de descans, doncs estic arrencant a veure van catar el surf. És que hi ha més desnivell, més pujada, més baixada, no sé, el trot diferent del surf. També està bé el surf, però sempre m'estira més al nord. Segon l'any passat al Trail dels Fars i principal favorit enguany per aconseguir el triomf pel gran estat de forma que té el menorquí Enric Pons. Millorar el temps de l'any passat, vaig fer 3 hores 48, doncs intentar estar damunt. 3 hores 40, una cosa així. Hi ha molta gent important, hi ha vingut gent de fora i molts de menorquins que estaran a un gran nivell. Molta atenció amb aquesta corredora catalana, Paula López, de Sant Carles de la Ràpita, que també és una de les favorites al podi femení. A Menorca, les vegades que hem vingut, ha sigut una gent molt encantadora i pensem que a nivell d'espai natural i de trail està molt ben organitzat. Com vas descobrir la prova? A través de les xarxes socials de l'Instagram. Només 6 persones pujaran al podi masculí i femení d'aquesta prova i la resta com preveuen la cursa? Llarga. Serà llarga i serà divertida. Ja fa un parell d'anys que venc i sempre m'ho he passat bé. Com us plantegeu la cursa? Aviam, explica'm. Jo ara, poca cosa a explicar. Arribar bé en condicions. És el primer pi que havia fet la mitja, la de 21, i vam dir, mira, enguany provarem de fer la més llarga, menys que tal. Pinta bé, caloreta pareix que farà, però bueno, ara no en fa molta, no, encara. Ja s'escalfarà el motor, ja. Exacte. A les 8 del dematí va començar el Trail dels Fars Menorca 2024 des del far de cavalleria amb un dia radiant. Ja a la platja de Cavalleria es va formar el grup dels escollits, els que tenen un punt més que la resta, amb Enric Pons, Xavier Villalonga, Rafa Garcia i Rubén Benejam com a quartet capdavanter. A la categoria femenina, Paula López, primera, ja li havia esgarrapat uns metres a Mari Allés, segona classificada, i Maria Carrasco, tercera. La platja de Cavalleria sempre preciós, amb el pas dels corredors per damunt de la sorra. A la platja de Benimalà, Mari Allés i Maria Carrasco no podien atrapar a Paula López, que ja tenia 3 minuts de marge amb la segona i tercera classificada. Enric Pons, a la vall, ja s'havia desfet dels seus rivals i liderava la prova en solitari. El seguia Xavier Villalonga a la segona posició. Rubén Benejam i Rafa Garcia s'havien quedat junts, de moment. A la categoria femenina intractable, la líder Paula López, que seguia acumulant quilòmetres amb aquest somriure. Un Enric Pons que a finals de febrer anirà a la Transgran Canària també a fer la distància en marató. I després tornarà a Menorca per continuar amb el campionat Illa dels Trails. La següent cita de la Lliga serà el dissabte 13 d'abril amb el Trail del Nord. Apunteu la data. Paula López, encara més líder, amb Mari Allés, segona classificada. Impossible avui per la menorquina seguir el ritme de la catalana. El Trail dels Fars Menorca compta amb el patrocini de la Fundació Foment del Turisme de Menorca i, a més de la distància reina de 46 quilòmetres, té 2 recorreguts més. Els 21 quilòmetres de la mitja marató i els 12 del Trail Popular, que també es van posar en marxa durant el matí de competició. Quasi 700 persones van formar part d'una experiència única pels corredors a l'històric Camí de Cavalls.
Enric Pons explica què pot passar si no es regula bé la distància de 46 quilòmetres. Un recorregut molt exigent, sobretot els primers 20 quilòmetres, i ja que anar amb cuidado, no passar-se de ritme, perquè després els últims 26, si no, es fan molt llargs. El far de Puntanati, un altre dels elements icònics de la cursa al Camí de Cavalls, per on passen tots els participants. Ens situem ja a l'arribada a la piscina municipal de Ciutadella per conèixer tots els guanyadors. Enric Pons va fer bons els pronòstics a la distància de 46 quilòmetres per guanyar la cursa amb un temps de 3 hores i 35 minuts. Segona posició pel ciutadellenc Xavier Villalonga, a quasi 12 minuts. Tercer, Rafa Garcia. I molt content, una victòria molt sofrida. La veritat que no m'ho esperava, però m'he trobat molt bé, molt bones sensacions. He pogut apretar al final i molt content. I després tornarem aquí a Illa dels Trails a seguir amb la temporada de Trail del Nord i finalitzant amb l'October Trail. Sí que vols guanyar l'Illa dels Trails. Bueno, ho intentarem. A la categoria femenina, Paula López s'estrena amb victòria a Menorca i guanya el Trail dels Fars amb un temps de 4 hores i 26 minuts. Ha sigut una cursa molt ràpida i molt corredora i estic molt contenta perquè al final he aconseguit la primera posició, però al final he patit una mica per ja la calor i perquè el terreny fins a l'últim far era una mica així trencallós. Mari Allés, segona posició per ella i millor marca personal en un dia on ha estat impossible seguir el ritme de la jove Paula López. Ja ho he vist en el principi que no podria i o ella baixava ritme, però jo més ja no podia. Amb en les sensacions que m'he trobat molt bé, he millorat temps de les 4 vegades que he fet aquesta carrera i que la gent m'animava molt i m'ho ha passat molt bé. Completa el podi Maria Carrasco, tercera. A la distància dels 21 quilòmetres, triomf per Miquel Torres. Segon, Ivan Gené. I tercer, Javier Cintas. A la primera pujada de Fontanelles m'he quedat tot sol i a partir d'allà intentant no anar ni molt ràpid ni molt lent, anar controlant i menjant, beguent per no petar i guardant un punt per si m'agafaven de darrere poder reaccionar. A la categoria femenina ha guanyat Ana Bueno. Segon lloc per Lena Moll. I tercera, Victoria Sánchez. El ambiente, el calor, la gente, el disfrutar de la carrera y de bajar la marca personal que tenía. I el trail popular de 12 quilòmetres, victòria per Marc López. Segona posició per Migue Huguet. I tercer, Joan Díaz. A la categoria femenina, la victòria se l'ha endut la Maite Pons. Completen el podi als 12 quilòmetres Sara Burxars, segona. I tercera, Maria José Navarro. Molta emoció a les arribades i també el record pels que ja no hi són. Aquesta cursa d'avui va dedicada als meus oncles que han mort fa... En qüestió de menys d'una setmana han mort els dos tios. Va dedicada a ells. I de la vida que se'n va a la vida que comença, amb aquest avi feliç amb el seu net i la importància de córrer en el seu dia a dia. La vida cada dia. Disfruto molt. Fa anys que corro ja i disfruto cada dia més. Corre és vida. Un net meu. He posat l'entrenament al meu fill i han guanyat l'oportunitat d'entrar al meu net. Superbé. Que el mateix de fa 5 anys. Això és que els nets et mantenen en forma, eh? Vamos. Esperem que sí. Com sempre, gran final de festa a l'Illa dels Trails pels participants. Els paisatges són impressionants. Ja de vegada que venc, m'omplo el cor i m'encanta. A mi m'aporta llibertat. Llibertat, alegria i connectar amb la naturalesa. Molt xulo, teniu una illa de puta mare i espectacular per córrer. T'ho has passat bé? Molt bé, l'he disfrutat moltíssim, molt xula. Intentarem tornar segur, perquè aquesta illa ja correm aquestes vistes per mala sort. Demà disfrutar de les cales.
Sí, i amb aquestes vistes a Lleida no ho tenim. Demà un banyet. Sí, demà un banyet. Gràcies per escollir Trail dels Fars Menorca. Que vagi tot bé i us esperem al Trail del Nord el proper 13 d'abril.